Barcelona està en plena industrialització des de mitjans del segle XIX. Desenes de fàbriques i tallers s'han instal·lat a la ciutat. És la ciutat obrera més important de tota Espanya. És un obrerisme batallador, és un obrerisme que aporta molts anys fent reivindicacions obreres. Antonio García Quejido és el dirigent de la UGT que aquell 1 de maig del 1890 fa un discurs al Teatre Tívoli de Barcelona en què reclama la jornada de 8 hores, la prohibició de treballar als menors de 14 anys, el torn de nit quan no sigui imprescindible i de les agències de col·locació. Trabajadores, por primera vez después de muchos años vais a hacer uso de vuestros derechos de ciudadanos, de esos derechos que os habéis ganado a costa de tan heroicos esfuerzos. L'1 de maig neix amb unes reivindicacions molt clares que les associa a la reivindicació de les 8 hores de treball o d'allò que s'anomenarà la distribució harmònica del dia, amb 8 hores de feina, 8 hores d'oci, 8 hores de dormir, i a més amb una càrrega emotiva important, que és el record dels màrtirs de Chicago que havien estat assassinats uns anys abans. Centenars de treballadors es manifesten després per la Rambla fins a Governació. Allà, Quejido fa arribar les seves reivindicacions a les autoritats. La muchedumbre formava una enorme mancha negruzca, alterada por el color azul de las blusas, algunos puntos rojos de las barretinas y salpicados toques amarillos de los sombreros. Però també hi ha el corrent anarcosindicalista, partidari d'una acció revolucionària per canviar l'ordre social, que convoca una vaga general immediata. Una convocatòria de vaga general comporta en si mateixa un acte de sedició respecte al poder. Totes dues es barregen, els que fan vaga general i els de la manifestació. I, òbviament, a mesura que va passant les hores, la barreja de totes dues accions porta a una situació de violència social. A conseqüència dels moviments de vaga hi va haver aldarulls i càrregues de les forces de l'ordre que des del matí es van desplegar a la plaça Catalunya. Al llarg dels anys, els moviments obrers aniran aconseguint millores pels treballadors, però algunes coses continuen igual des d'aquell 1 de maig de fa 125 anys. Mientras algunos hacen ascender el número de manifestantes a 15 y hasta a 20.000, otros afirmaban que no pasaban de 6.000.